jo crec que la cultura és molt important en dos sentits. Primer, no n'hi ha prou amb l'educació. El plus de la cultura és molt gran. I això se sap i està demostrat en el sentit de que una persona que belluga amb un entorn cultural, familiar, molt fort, té un avantatge afegida al que pugui tenir de millor educació respecte als que viuen en entorns molt més complicats, no? I en una mateixa escola, dos xavals, igual de bons, igual de capaços d'estudiar i tal, però un que vingui d'un entorn molt cultural i un altre que vingui d'un entorn poc cultural, es nota. Aquest em sembla que és un element important. El segon és prendre distància. La virtut per mi principal de les humanitats és que t'ajuden a sortir una mica del neguit d'aquest món accelerat en el que no hi ha temps de pausa i t'ajuden a perdre l'obsessió per l'actualitat rabiosa, pel que està passant en aquell moment. Et donen referents, marcs per mirar-te les coses amb una mica més llarg.